Bé, ara sí comencem el ple, disculpeu la tardança. No ha justificat la seva absència el senyor Quim Pérez, però començaríem ja amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les actes sessions anteriors, que en tenim unes quantes, i comencem amb la primera, del 10 d'abril, que va quedar sobre la mesa. ¿Alguna cosa a dir sobre aquest acte? Sí. Endavant, senyor Álvarez. Creo, no he hecho impresión de la día de abril, pero por fecha creo que había un error que supongo que sabía. No. Sí, creo que sí, el 10 de abril. Perdón el agua, pero es que estoy... Hay agua. Es igual. Había unos datos, creo que estaba ahí la moción de la reforma de las pensiones que proponíamos, había unos datos, y yo en el anterior pleno, y el señor secretario dijo, lo comprobaremos, veo leyendo el acta que los datos siguen los mismos, y dije, si es un error de transcripción o es un error del que habla, pues se admite y ya está. Yo ponía que la jubilación que vaya a 1 del 19 perdía el 15%, dije no es el 15%, es el 0,5% a esa fecha. Otra cosa es que en el quinquenio, calculando más o menos un 0,5% por año, hasta que llegue el 27, que es cuando se cumple todo lo que era la previsión de la reforma, y ahora con el nuevo pacto de Toledo parece que ya esta moción hoy no la hubiera presentado, porque si la reforma de las pensiones se hacen por incremento de IPC, está solucionado el tema, pero que a pesar de eso que se corrija además. Efectivamente comprobé y la grabación es lo que dijiste. Entonces, la solución que propuse ya el otro día cuando lo planteaste es, sí, es un error hacer el acta. No digo que como está grabado tampoco puedes cambiar. Si es un error hacer el acta, se rectifica el acta. Si por el contrario tú dices, por error dije esto, lo que se hace es una diligencia y se debe constar que posteriormente ha aclarado y eso ya no hay problema. Perfecto. És el que quedamos. Val, doncs procedim a votació de l'acte del 10 d'abril. Vots a favor, sisplau? No l'he vist aquí, la vostè, senyor secretari. De quina parleu? De la 10. Sí, no hi éreu. No hi éreu, per tant no podeu votar. Vots a favor, sisplau? Següent acte, 12 de juny. Alguna cosa a dir d'aquest acte? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Següent acte, 3 de juliol. Alguna cosa tampoc? Doncs votem. Vots a favor, sisplau? La del 24 de juliol? Tampoc? Doncs votem. Vots a favor, sisplau? I l'última, 20 de setembre, alguna cosa a dir d'aquest acte? Tampoc? Doncs vots a favor? Totes aprovades. Molt bé. Següent punt, informació diversa. Passaríem ja al tercer punt, que són resolucions d'alcaldia, suposo que ja les teniu. El punt 4, donar compte de l'informe d'avaluació enviat al Ministeri d'Hisenda, ja sabeu que els donar compte no es voten. El 5è és donar compte d'informe morositat i període mitjà de pagament del segon trimestre del 2018, i ja passaríem directament al punt 6, que és l'aplicació del règim de fiscalització de conformitat al Real Decret 424/2017 de control intern. Secretari, endavant. Atès que amb l'entrada en vigor del Real Decret 424/2007 de 28 d'abril, pel qual es regula el règim jurídic de control intern del sector públic, es fa necessària l'ordenació del control intern de la gestió econòmica de l'Ajuntament, atès que l'òrgan interventor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Centelles ha d'exercir el control intern en plena autonomia, disposant d'un model de control eficaç i que amb aquest objectiu se li hauran d'habilitar els mitjans necessaris i suficients, vist l'informe d'intervenció del 25 de setembre de 2018, en el qual s'informa de la possibilitat que preveu el Reial Decret 424/2007 d'adopció del model de fiscalització i intervenció prèvia limitada, vist que de conformitat amb el Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals, així com l'establert el Real Decret 424/2017
L'òrgan competent per acordar el règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia és el ple de la corporació. Atès el dictamen favorable a la Comissió Informativa d'Hisenda celebrada el 4 d'octubre de 2018, es proposa, primer, aprovar la substitució de la fiscalització prèvia de drets i ingressos de tresoreria de l'Ajuntament de Sant Pol de Centelles pel control inherent a la presa de raó en comptabilitat i control posterior dins de les actuacions de control financer. Segon, aprovar el règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics en quant a les despeses i obligacions respecte dels extrems fixats per l'acord del Consell de Ministres previst a l'article 152.1 de la Llei 47/2003 de 26 de novembre, general pressupostària. Tercer, deixar sense efecte tot allò que reguli l'exercici del control intern a l'Ajuntament de Sant Fost de Centelles que contravigui la normativa vigent en matèria de control intern. Com queda palès en la proposta que ha llegit el senyor secretari, d'acord amb les explicacions respecte al punt que us va donar la senyora interventora en la Comissió Informativa d'Hisenda, el que es porta a aprovació del ple a sol·licitud de la interventora en exercici de les seves funcions de control intern és l'aplicació de la fiscalització limitada prèvia en ingressos i despeses, donant compliment així al Reial Decret 424/2017 de control intern. Aquest Reial Decret desenvolupa la normativa en matèria d'hisendes locals, sostenibilitat financera i control i fiscalització. Alguna cosa a dir? Endavant, senyor Carles Miquel. Bé, ja ho vàrem comentar una miqueta a la comissió informativa. Evidentment votarem a favor, no tenim més alternativa, al final no deixa de ser una regulació que ve de dalt a baix i és la que hi ha. Són uns instruments que són correctes a nivell d'auditoria i a nivell d'intervenció. El que sí ens preocupa, i ja ho vàrem comentar, són tots els articles que hi ha a partir del 30-31 del Reial Decret, en el que hi ha una sèrie d'instruments, plans de control financer, de control de gestió, auditories, etc., que poden suposar una càrrega de treball burocràtic molt important. Simplement volem que quedi constància que a nivell de càrregues de treball pot ser bastant important. Alguna intervenció més? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Següent punt, compatibilitat empleat públic. Senyor secretari? Atès el substitut del funcionari Xavier Martí Picó, amb registre d'entrada en local, de data 5 de setembre de 2018, en la qual demana que li sigui concedida la declaració de compatibilitat per l'exercici d'una segona activitat privada per compte propi, vist que la realització de les tasques no interfereix en el normal desenvolupament de les funcions del lloc de treball, atès el que estableix la llei 21/1987, de 26 de novembre d'incompatibilitat del personal al servei de l'administració de la Generalitat. Atès el dictamen favorable a la Comissió Informativa celebrada el 4 d'octubre de 2018, es proposa primer, declarar la compatibilitat al funcionari Xavier Martí Picó per exercir l'activitat privada per compte propi declarada al registre d'entrada número 7530 de data 5 de desembre de 2018 amb una dedicació distribuïda fora de la jornada de treball assignada a aquest Ajuntament. Segon, comunicar aquesta resolució als parts interessades. Molt bé, segons el seu cap, no afecta el compliment de les seves funcions i és per una activitat que no és incompatible amb la del seu lloc de treball. Alguna cosa a dir? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? I anem al següent punt, que són mocions grups municipals, que tant Esquerra Republicana com el Partit Socialista de Sant Fost han presentat. Començarem per les d'Esquerra Republicana. La primera, són 4. No estan registrades, per tant no dic quin número de registre és, no ho dic per entregar a la Comissió Informativa. Totes presentades el 4 d'octubre. La primera, moció per instar a l'Ajuntament a publicar completament les actes de la Junta de Govern Local. Es posa que les darreres actes de la Junta de Govern Local que es publiquen a l'eina FTP, a la que tenim accés als regidors, fan referència a aprovacions de llistats de factures que no es publiquen. Junta de Govern Local de 13 de març, 10 d'abril, 17 d'abril, 26 d'abril, 8 de maig, 15 de maig, 22 de maig, 29 de maig, etc.
Per aquell motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Sant Feliu de Centelles demana, primer, que es certifiqui que aquests llistats de factures hi són en el moment de la Junta de Govern Local, en el moment que la Junta de Govern Local n'aprova el pagament. Segon, que les actes de la Junta de Govern Local reflecteixin la totalitat del que es debat i aprova quan se celebrin, inclosos els llistats de factures que s'aproven. Endavant. Per última vegada en aquest ple demanem que es respecti una mica el dret del president de l'oposició, que se'ns posi a la mesura que sigui possible facilitats a l'hora de fer la nostra tasca i demanar més transparència i tenir accés a aquestes factures. Alguna intervenció? No? Jo voldria dir que quan es va implementar l'administració electrònica hi ha aparegut un problema de compatibilitat entre el programa Firmador i el CicleWin. El CicleWin és el que fa la relació de factures. El llistat de factures es porta a la Junta de Govern i s'incorpora a l'acte, però per aquesta incompatibilitat de programes el FTP no apareix al llistat, només el títol del punt. Com que nosaltres sí que tenim davant les factures, no anem a l'FTP i per tant no ens havíem adonat que no apareixia la relació de les factures. Bastava que haguessin informat que passava això i ho hauríem resolt, perquè tenen raó que la relació de factures hi ha de ser. Mentre Firmador i CicleWin no resolguin la compatibilitat, farem un Excel amb la relació de factures que es porta a la Junta i ho introduirem a l'FTP. Per tant, votarem a favor de la moció. Alguna cosa a dir? No? Doncs procedem a votació. Vots a favor, sisplau. Segona moció. Secretari, endavant. Moció per instar l'Ajuntament al compliment dels acords de ple. El ple 21 de juny de 2016 es va aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Fost a la campanya No puc esperar, iniciativa promoguda per l'Associació de Malalts de Crohn i Colitis Ulcerosa de Catalunya. Els acords preveien, a part de l'adhesió, la promoció de l'adhesió als comerços i associacions comercials de Sant Fost al projecte, la difusió del mateix a la ciutadania, amb especial atenció als comerços i CAP del municipi. Posat en contacte amb la ACCU Catalunya, ens diuen que no han rebut resposta a la seva carta enviada a 1 de juny de 2016, ni seguiment un cop rebuda la informació de l'adhesió del projecte i a dia d'avui només el CAP els ha informat els ha demanat informació i s'ha dit el projecte. Per aquest motiu el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya de Sant Feliu de Centelles demana primer que es faciliti la informació que ACCU Catalunya demanava a l'Ajuntament de Sant Fost en carta enviada de setembre de 2016 i llistat d'equipaments municipals que serien al projecte. Segon, que es promogui l'adhesió al projecte dels comerços i associacions comercials del poble. Tercer, que es revisin tots els acords de ple de la legislatura que comportin actuacions per part de l'Ajuntament, no declaratius, i se'n faci un seguiment per tal de comprovar el compliment. Secretari, un petit error que he fet a la lectura és 1 de setembre de 2016, com el bloc es posa, que ha dit 1 de juny, no sé si això hi consti. Sí, bàsicament... No, és que són dues dates. La primera és juny i la segona és setembre. Sí, la primera és juny. 1 de setembre. No. La primera 21 de juny i la segona 1 de setembre. Després es posa 21 de juny i després 1 de setembre. Sí, el correu ha dit que es va enviar l'1 de juny. És igual, és perquè consti en acte ja ho escoltarà. Sí. Bueno, és que igualment s'ha de posar la moció amb el text. Això que ho he llegit, perquè ho he llegit malament, perquè el de setembre de 2016, és igual. Sí, al cap i a la fi, com sempre, fem seguiment del que s'aprova, es deixa d'aprovar en el ple, i no és la primera que presentem d'aquest tipus, veiem que no es fa seguiment del que s'acorda en els plens, i llavors veiem això, que l'1 de setembre es va enviar un mail a l'alcaldessa, l'alcaldia, i des de l'associació, i que no van tenir cap mena de resposta, així com ens han notificat que altres ajuntaments com la Llagosta o Mollet, que fan les associacions, han notificat que s'han mogut, que ho han promogut. Des d'aquí només els consta que l'Ajuntament i el CAP s'han ficat en contacte amb ells per implementar-ho. I bàsicament demanem això, una mica de proactivitat per part de l'Ajuntament per ficar-se en contacte amb l'associació, ficar-se a la seva disposició i poder implementar aquestes solucions en diferents comerços i equipaments municipals. Molt bé, alguna intervenció més? Bueno, jo li voldria dir que és cert que no hem enviat a l'associació el llistat d'equipaments que s'adhereixen al projecte,
però cap problema. Tots els equipaments municipals s'adheriran i així ho comunicarem a l'associació, ja que ens sembla que un espai públic no es pot negar a aquesta atenció. Es va notificar als comerciants locals, però tornarem a insistir. El redactat del punt tercer pot suggerir que no es compleixen els acords o que cal que algú, que no sé a qui es fa referència, ho ha de revisar, i no ens sembla correcte barrejar un punt concret com els acords relatius amb l'ACU amb una proposta general de revisió de compliments dels acords que ja fa el ple com a tal en l'àmbit de les seves competències. Si algú té sospites d'incompliment, que exerceixi la seva facultat de revisió. Per tant, si només votem els punts 1 i 2, votarem a favor de la moció, però si mantenen el punt 3 ens abstindrem per coherència. Bé, com saben, no és la primera moció que presentem d'aquest tipus i sempre el tercer o últim punt que presentem aquest tipus de moció demanem el mateix, que es revisin tots els acords de la legislatura que comportin actuacions per part de l'Ajuntament, perquè cada cop que revisem en detectem que nosaltres fem la nostra tasca de revisar-los i quan veiem que no es compleix, insistir en que es compleixin. Si des de l'oposició, dels regidors de l'oposició podem fer aquesta tasca, i crec que l'equip de govern també la pot fer. Jo no li nego aquesta tasca, jo l'únic que dic és que no generalitzi una cosa, un tema en concret, no generalitzi. Llavors, per aprovar aquesta moció i facilitar aquestes instal·lacions s'ha de retirar el tercer punt, el retirem. Sàpiguen que en futures mocions que exigirem el compliment dels acords del ple seguirem afegint aquest punt de forma reiterativa. Perfecte, molt bé. Doncs si el punt número 3 es retira de la moció, Independents Units per Sant Cos votarà a favor amb el punt 1 i 2. Alguna cosa a dir? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Aprovat. Següent moció. Moció per instar l'Ajuntament al seguiment i control de les concessions. Que el ple del dia 13 d'octubre de 2016 es va aprovar la licitació del contracte per a l'explotació del servei de bar-restaurant de Can Lledó. Tots els grups municipals hi van votar a favor, fins i tot el nostre grup municipal, que va destacar que la consideràvem una licitació exemplar. La licitació es va publicar, es va adjudicar i es va signar un contracte administratiu amb l'empresa Campus 2010 SL, després de valorar una oferta que, a més del cànon inicial i els pagaments mensuals, es comprometia a una ampliació horària setmanal de 25 hores. L'horari que establia el plec de clàusules aprovat per aquest ple era el següent: de dilluns a divendres de 7 a 22, dissabtes de 8 a 19 i diumenges de 9 a 14, fent un total de 101 hores, essent els mínims d'obligatori compliment i essent ampliables de mutu acord i en benefici i oportunitat del concessionari. Aquest grup municipal ha pogut comprovar, després de rebre queixes i comentaris de veïnes i veïns, socis del complex esportiu municipal, que el bar-restaurant de Can Lledó no està complint amb els horaris establerts del contracte signat amb l'Ajuntament, obrint els dies feiners a les 10 del matí i fent un total de 100 hores a la setmana, oferint un servei amb horari de bar-restaurant privat més que de servei o instal·lació municipal, que és pel que es va licitar. Per aquest motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Sant Pere de Centelles, demana primer que s'exigeixi a Campus 2010 SL el compliment de l'acord signat amb l'Ajuntament i que es comprometi a l'obertura d'instal·lació al mínim d'hores exigides dels plecs de clàusula aprovats per aquest ple i les 25 hores addicionals a les que es comprometia en la seva oferta. Segon, que es supervisin els compromisos signats a terminis llargs per totes les empreses concessionàries de serveis municipals i se'ls exigeixi el compliment de totes les obligacions a les quals es van comprometre en les licitacions i ofertes presentades amb l'Ajuntament, rescindint els contractes d'aquelles que no ho garanteixin. Endavant. Bueno, és molt clar. Cal diferenciar entre el que és un negoci privat, que tu obres un bar, llogues un local i obres un bar i fixes el teu horari, i el que és un servei a un equipament municipal. Quan es licita es fixen unes condicions i tu decideixes si concurses lliurement o no i quina oferta poses en el teu sobre. En aquest cas, aquesta empresa va acceptar el plec de clàusules administratives i tècniques d'aquest concurs i a sobre va millorar-ne la disponibilitat horària en 25 o 26 hores, no recordo, ho posa en la moció. Simplement demanem que es compleixi, és a dir, no pot ser que un complex municipal estigui obert a les 7 del matí
i els usuaris no puguin disposar de l'espai que està previst, que estigui obert a les seves hores. Llavors simplement demanem que es compleixi. Igual com hem fet amb aquest contracte, estem fent-ho amb tots els altres i considerem que és una feina que ja que s'externalitza un servei, ja que no el presta el propi Ajuntament, doncs se li ha d'exigir a les concessionàries de tots aquests serveis públics que compleixin amb les condicions que van assumir. Alguna intervenció més? A veure, de l'exposició cal que aclarim que el bar campus no és un servei públic, sinó una concessió demanial. No és concessió de l'Ajuntament explotar bars o negocis similars o el que vulgui. És com l'Ateneu. L'Ateneu i la biblioteca són serveis públics i el bar, el Xaragall, és un negoci. Les concessions de serveis públics són l'aigua, l'enllumenat, l'Ateneu, el complex, les escombraries, el bus, i aquestes es controlen de forma rigorosa. Pel que fa als acords, com que a primera hora no hi havia ningú com a client, el titular del bar va considerar més racional allargar l'horari a darreres hores, on hi ha afluència públic, i suprimir un parell d'hores a l'inici. No obstant, hem requerit a l'empresa perquè obri a l'hora estipulada. El punt segon de la moció de l'acord torna a incórrer en el mateix vici que en la moció anterior. D'un cas concret, d'una concessió demanial, no de servei públic, passen a reclamar la supervisió de les concessions dels serveis municipals i a demanar, llegeixo textualment, que se li exigeixi el compliment de totes les obligacions, com si hi haguessin incompliments. Torno a dir el mateix. Poden comprovar si hi ha algun incompliment i en aquest cas fer una proposta en concret. O sigui, torno a repetir el mateix que la moció anterior. Si es vota el punt 1, votarem a favor de la moció, però si es mantenen els dos punts, ens abstindrem. Perquè no estem d'acord amb com vostès plantegen a l'últim. Com hem dit abans, exactament igual. És a dir, nosaltres revisem i detectem certes deficiències en aquest sentit de control. Això al final no deixa de ser una cosa que es va aprovar en aquest ple, que hi havia un plec de clàusules que es va publicar, va ser públic, el vam aprovar aquí, vam aprovar primer el plec i després vam aprovar-ne la concessió. Llavors, simplement demanem que es faci un seguiment. No tenim cap inconvenient en retirar el segon punt, perquè el que ens interessa sobretot és que el servei es presti i que els usuaris el rebin. Ja està, simplement és això. Però volíem posar de manifest que quan revisem una miqueta, si rasques una miqueta, a vegades trobes coses i per això les portem al ple, no per una altra cosa, perquè els usuaris rebin el servei que han de rebre. No li nego que puguin portar al ple, però s'ha de diferenciar les dues concessions i crec que l'explicació ha estat ben clara i per tant... Todo que ahora el equipo de gobierno aclara que había una cierta modificación y que era entendible o puede ser entendible y que tenía conocimiento el equipo de gobierno, creo que en la misma medida se podía haber hecho una comunicación al pleno diciendo va a haber este cambio de horario porque las necesidades del público, la afluencia lo manifiestan así y ya está. Creo que se podía haber evitado incluso la moción si eso se hubiera hecho. Se podía haber evitado la moción de este aspecto y también la moción de haberlo preguntado antes de redactarla, ¿no? Evidentemente nosotros al ser como he dicho, una concesión demanial, no exigimos tanto control como si fuera una concesión de servicio público, como he explicado anteriormente. Por lo tanto, si ellos habían considerado de abrir más tarde, porque de 7 a 9 o de 7 a 8 y media no había nadie, evidentemente el ayuntamiento no va a las 7 de la mañana a tomarse un café en el bar del complex, ¿vale? Entonces, a raíz de la moción es cuando nos hemos dado cuenta y entonces es cuando ya le hemos pedido al concesionario que habrá a la hora que está estipulado dentro de la propia adjudicación, ¿vale? Pero lo que sí que quería nosotros en este tema separar y explicar las diferencias entre las dos concesiones, que aquí ha habido, creo, una mezcla de las dos y quería modificarlas, ¿sabes? Como el bar del Xaragall,
que algunas veces abre los domingos por la mañana y nosotros pues somos bastante flexibles en ese sentido, porque si queremos dar un buen servicio también tenemos que ser un poco flexibles en concesiones de este tipo. En concesiones ya de servicio público somos más rigurosos en ese aspecto. Vale. Molt bé, dit això, procedim a votació. Vots a favor? Es retiren el punt? Sí? Perfecte, el punt, últim punt. Vinga, vots a favor, sisplau? Per unanimitat. Molt bé. Següent moció. Endavant, senyor secretari. Moció per demanar el nomenament de la plaça de l'1 d'octubre 2017 Sant Pol de Capcentelles. L'1 d'octubre del 2017 és un dia que quedarà gravat a la memòria de centenars de santpostenques i santpostencs. Davant l'ordre del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de clausurar els col·legis electorals, els vilatans de Sant Pol es van organitzar per defensar el seu punt de votació, l'IES Alba de Vallès. Ja des del dissabte a la tarda moltes persones es van mobilitzar per garantir el dret a vot dels seus veïns i veïnes. Aquella mateixa nit, un cop l'espurna de la defensa dels col·legis ja s'havia encès, moltes persones també van anar al col·legi electoral improvisant activitats i jocs, fent evident la capacitat d'autoorganització i de sobreposar-se a les dificultats de la societat catalana. Ja amb moltes hores a l'esquena i poques hores de son, encara molta gent va afegir-se a defensar els col·legis davant la jornada de votació fins al final de l'escrutini. Ningú va marxar del seu col·legi malgrat les imatges que arribaven de la duríssima repressió policial que s'estava vivint a molts indrets del país. Considerant que poques vegades a la vida es viuen moments d'autoorganització com el del passat 1 d'octubre i amb la voluntat d'homenatjar les persones que van posar el temps i el cos per garantir el dret a vot i, esclar, els més de 1.000 ferits per la repressió policial arreu del país, el grup municipal d'Esquerra Republicana AM de Sant Pol de Capcentelles demanen que el ple de Sant Pol de Capcentelles prengui els següents acords. 1. Realitzar tots els tràmits necessaris per canviar el nom de la plaça Canonge Mossèn Joan Rifà, situada just davant de l'IES Alba de Vallès, per plaça o carrer 1 d'octubre. 2. Reubicar la plaça del Canonge Mossèn Joan Rifà en un lloc equivalent pel que fa a importància i situació, sent conscients que ja té un carrer al poble i homenatjar-lo amb un bust o monument davant de l'església de Sant Pol, donada la seva importància per la història del nostre poble. 3. Que aquest canvi es produeixi sense dilacions i en el menor temps possible. Endavant. Volia fer una esmena a la nostra pròpia moció. En el punt número 1, on diu realitzar tots els tràmits necessaris per canviar el nom de la plaça Canonge Mossèn Joan Rifà, volem dir realitzar tots els tràmits necessaris per canviar el nom del Parc Central, situat just al costat de l'IES Alba del Vallès, per Parc de l'1 d'octubre. I retirem el punt número 2. La resta continua igual. I bé, no cal dir massa més. Aquest canvi ve provocat perquè hem parlat amb la gent relacionada amb la nomenclatura tant de la plaça com del carrer Buixó Baliarda i hem considerat que no procedia tocar el nom d'uns personatges il·lustres del poble i hem considerat que el Parc Central, que és un nom més neutre i que també està tocant a l'IES i que també és significatiu, doncs pot reflexar perfectament aquest esperit que pretenem que tingui. Intervencions? Mi voto es que no. Yo entiendo que para ellos el 1 de octubre es un día importante, pero lo que no se puede pretender es poner a un acto ilegal una plaza o una calle. Entonces votamos que no. Señor Álvarez. Sí. Nosotros pensamos que, y estamos convencidos, que los cambios de nombre de las calles o las plazas de los municipios o de las ciudades, primero los que históricamente vienen asumidos y han cumplido lo que se ha dado últimamente desde que se elabora la ley de memoria histórica y están cumpliendo, pues están asumidos, y los que se cambian a lo largo de, sobre todo el periodo de democracia, pues siempre es por consensos muy mayoritarios y sea bien hechos históricos o reconocimiento de personas, literatos, filósofos, grandes pensadores en general, y que eso, ese cambio lógicamente viene de abajo hacia arriba y siempre es por peticiones, y cuando en los plenos mayoritariamente se constata
de que la gran mayoría de la población lo quiere, pues lógicamente lo único que hace es cumplir la voluntad. Pero en el caso que propone el grupo de izquierda, es una parte que sería pues la actuación de una parte de la ciudadanía, que no digo que no tenga derecho, no digo que no tenga un reconocimiento, pero que es una parte, y que hay otra parte más numerosa quizás en el propio municipio, de que no estando de acuerdo con lo que las fuerzas del Estado hicieron en ese momento, tampoco estamos de acuerdo en que un referéndum que había sido ya constitucionalmente dicho que no se podía celebrar y que era legal, se pusiera en marcha. Por lo tanto, reconociendo todas las partes y admitiendo todas las excepciones que se quieran, el grupo del PSC va a votar en contra. Alguna intervenció més? Endavant, senyor Carles Miquel. Sense entrar al fons del que va provocar o motivar l'1 d'octubre, el que es va fer al Parlament de Catalunya, jo simplement en aquesta moció el que pretenem és homenatjar el moviment espontani, popular, de veïns i veïnes de Sant Fost que es van anar a dormir a l'institut, van autoorganitzar-se i van mobilitzar-se de manera impressionant, molts dels que estem aquí hi eren, i és això el que volem homenatjar amb aquesta sol·licitud, amb aquesta moció que fem. Molt bé, alguna intervenció més? Endavant. Independents Units per Sant Fost, no discutirem el que va significar o deixar de significar l'1 d'octubre. El nostre grup dona llibertat de vot en temes que no són municipals i l'alcaldia sempre s'absté per no excloure de cap sensibilitat. En aquest cas, el tema del nomenclàtor és competència municipal i no ens abstindrem. Votarem en contra, l'alcaldessa inclosa, perquè aquesta matèria ni en cap cas acceptarem propostes que generin divisió. Si mai hi ha alguna proposta, la que sigui, que obtingui unanimitat dels grups, l'acceptarem, insistim, sigui la que sigui. Molt bé, doncs procedim a votació. Vots a favor de la moció, sisplau. Abstencions? En contra? Per tant, la moció no queda aprovada. Molt bé, següent moció del Partit Socialista. Llegeixo directament la part dispositiva. Ho dic perquè els antecedents ja es van llegir en un altre moment. És llarguíssim, no és per res, Si el grupo está de acuerdo. No, si tothom està d'acord en que vagi directament a la part dispositiva. La más larga. No, más corta. No, empiezo por la más larga. Ah, vale. A veure, la que es diu moció presentada pel grup municipal de Sant Fost relativa a la plaga dels tomicos destruents per potenciar el desenvolupament sostenible. Sí. Tomicos. Ah, vale. Dic, aquesta té, em diuen que ja es va llegir la part en un altre moment. Vaig directament a la part dispositiva, que és prou llarga. Vinga. Si no, el puc callar i llegir que la proposa. Primer, instaurar un treball de coordinació institucional des de l'Ajuntament de Sant Fost de Centelles, impulsant que el Consorci de la Serralada de Marina es constitueixi en organisme de referència territorial, tècnic i científic del Parc de la Serralada de Marina, conjuntament amb el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya, l'àrea d'espais naturals de la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal de Vallès Oriental per fer front comú davant la plaga de tomicos destruents que afecta el pi pinyell del nostre municipi, o en el seu defecte entrar a formar part del grup de treball ja constituït en altres llocs del territori, permetent la seva ampliació i en mateixes competències. Segon, instar el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya a què afegeixi els terrenys de la Serralada de Marina del terme municipal de Sant Fost de Centelles i la resta de Vallès Oriental a la zona d'actuació urgent que va ser declarada per protegir els boscos del Maresme,
Tercer, instar el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya a que habiliti de manera urgent i en l'exercici econòmic 2018 les partides pressupostàries per planificar les tasques de la retirada del gat mort o afectat greument en el terme municipal de Sant Pol de Campsentelles per tal que aquesta propera tardor es realitzin ja les tasques preventives d'extinció de la plaga. Quart, instar la Generalitat i a la Diputació de Barcelona a que convoquin a la brevetat més gran nous ajuts similars als que es van atorgar al Maresme per aquest motiu, que tinguin en compte la particularitat dels municipis com el nostre, creient que no existeix associació de propietaris forestals, que en aquestes comarques eren els beneficiaris principals. Cinquè, definir a escala local un model de gestió forestal adequat a la nostra realitat i potencialitats, mitjançant un procés que doni veu i participació als actors locals i comarcals per definir millor una proposta multidisciplinària. Sisè, organitzar, en col·laboració amb les institucions municipals, xerrades, taules rodones, tallers, etc., dirigits a sensibilitzar la població sobre aquesta problemàtica. Setè, instar el Consell Comarcal i el Consorci de la Serralada Marina a definir un espai d'informació i referència sobre la plaga que recopili les dades, estudis i indicadors de l'afectació a la comarca i posi a disposició del públic la referida informació i proposi les mesures adients per adequar de forma coordinada, global i eficient, per actuar de forma coordinada, global i eficient. Vuitè, instar la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona a incrementar els recursos per a l'erradicació de les plagues a boscos i fer-ne una gestió sostenible. Novè, instar el Parc de la Serralada Marina que faci seguiment per al correcte tala de les zones afectades pel tòmicus i s'escau fer un estudi per a la seva possible repoblació tant a finques públiques com privades. Desè, demanar al Consorci de la Serralada Marina l'elaboració d'un pla de repoblació forestal pels propers 20 anys que permeti la recuperació dels boscos primaris de la Serralada Marina en general i el terme municipal de Sant Fost de Campsentelles en particular. 11. Instar la Diputació de Barcelona, amb l'assessorament del Consorci de la Serralada Marina, a procedir a la retirada del gat afectat durant l'exercici 2018 a tot el terme municipal. 12. Donar trasllat de present acord al Departament d'Agricultura, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya, a la Diputació de Barcelona i al Consell Comarcal del Vallès Oriental pel seu coneixement i efectes. Molt bé, señor Álvarez. Sí. La defensa de la moción está en la parte positiva y es que los puntos que se van enumerando no son creación de un partido, sino que es lo que se ha llegado a la conclusión en los diferentes territorios donde se han formado ya las comisiones, comisiones que están en el Maresme o están en otros puntos de Barcelona también, y en la cual forman parte los municipios afectados. Nosotros lo único que hacemos es decirle a todos los organismos implicados, la Serralada Marina evidentemente es un territorio que afecta mayoritariamente al municipio de Sant Fost, por lo tanto nos incorporaremos como tal y seremos miembros para tener la misma información, incluso las sugerencias que pueda haber desde los técnicos y desde el equipo de gobierno del municipio. Y además, algo que se me pasó, pero en algunos municipios se ha tomado por parte de la Generalitat el acuerdo de incluso ayuda económica. Creo recordar, por si acaso ya hablo de memoria, que son unos 1.200 euros por hectárea cuando a particulares está afectado. Entonces, como que esto ya es un grupo que está constituido, como que la Consellería ya ha admitido esta plaga y como el tratamiento de esta plaga, algunos técnicos de la propia Consellería admiten que árbol muerto hay que cortarlo y retirarlo entre octubre y diciembre, porque si no, cuando se inicia el siguiente ciclo de reproducción del bichito, va a afectar a otros árboles. Por eso es decir que en el periodo del 18 esta comisión, uno de los compromisos es retirar ya que se están dando en nuestro municipio los pinos que ya han muerto. ¿Alguna intervenció? A
ver, señor Álvarez, mire, nosotros este tema ya lo estamos tratando un poquito, bueno, un poquito, ya estamos trabajando en ello, la típica frase que se dice desde servicios técnicos, ¿no? Cuando leímos la moción, se lo digo con toda franqueza, no nos acabado de convencer, porque evidentemente Sant Fos tiene mucha extensión, pero lo que teníamos muy claro es que tanto la Generalitat como la Diputación son los que tienen los medios suficientes y los que realmente entienden muchísimo más que nosotros. Entonces, nosotros queríamos proponer, pues informarnos un poquito del tema, hablar con la Generalitat, con la Diputación, con la Serralada, y convocar una junta de portavoces con los servicios técnicos nuestros para valorar también qué situación tenemos en Sant Fos, que es la que estamos también trabajando y tal. Pero reconozco que es un tema preocupante y mire, le voy a decir que vamos a votar a favor la moción, aunque quiero dejar constancia que nosotros ya nos habíamos preocupado por este tema y que tanto la regidora como los servicios técnicos estamos trabajando este tema en concreto, porque las plagas nos pasó con las palmeras y ahora tenemos la plaga de los pinos, ¿no? Por lo tanto, votaremos a favor de señor. ¿Vale, señora Álvarez? Hoy ha estado genial, nos ha hecho cambiar el voto. Mire, imagínese. Le felicito. Vale, sí, me comenta el secretario que posiblemente la idea de la Junta de Portavoces sería buena porque es un tema delicado y entonces sí que podríamos añadir que, como hemos hecho hoy, media hora antes, convocar una Junta de Portavoces sobre este tema en concreto, ¿vale? Porque el tema nos preocupa porque nos afecta todo el tema de bosques y Sant Fos es una de las maravillas que tenemos y hay que cuidarlas. ¿Vale? ¿Te parece? ¿Te parece que convoquemos la Junta de Portaveus? Sí. Val? Sobre aquest tema. Si pot ser la Junta de Portaveus no sigui mitja hora abans d'un ple... M'ho ha demanat el senyor Álvarez. Vale? La d'avui m'ho ha demanat el senyor Álvarez i jo aquí... abans no, nosaltres era del tot impossible perquè tenim junta de govern i no podíem fer-ho. Avui en mitja hora hem anat a corre cuita. Farem un altre dia, ho farem un altre dia i aquest punt en concret, ¿vale? Per tant, podríamos añadir que nos comprometemos a hacer una junta de portavoces sobre este tema. Per un tema d'ordre de treball, jo proposaria que el criteri sigui primer demanar la informació a la Generalitat i a la Diputació sobre el punt perquè ja estan en contacte amb aquesta empresa d'informació. Que si no us reunireu a la Junta és recollir tota aquesta informació i amb aquesta informació fer la Junta de Portaveus. Seria, no? Alguna cosa més a dir sobre aquesta moció? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Per unanimitat. I ara sí que hi ha la moció, que ens hem reunit mitja horeta abans, perquè el senyor Álvarez ens ho ha demanat, que demano disculpes a la regidora del Partit Popular perquè es veu que no ha rebut la convocatòria i no ha sigut, no hi ha cap mala intenció, al contrari, i m'agrairia, sisplau, que ens informéssiu a tots com heu quedat amb aquesta moció. Moció conjunta. Doncs endavant. Per tant, no es formula com una moció del PSC, sinó com una moció conjunta a tots els grups municipals i la part dispositiva seria 1. Que quan es facin franges de seguretat es prioritzi la tala d'espècies piròfites i només es podrà procedir a tallar algun roure, alzina o surera en els supòsits que ho imposa la llei. El segon queda com la versió original, és a dir, que es faci una selecció prèvia a l'inici de la tala marcant els exemplars a protegir. El tercer, que la tala d'aquestes espècies protegides, com s'ha dit, si dona el cas, sigui sempre una excepció i en cas d'incompliment per part del contractista es formularà denúncia davant el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. I la següent, que abans de la venda els tècnics municipals comprovin que la tala ha estat correcta. I l'última queda igual, que l'empresa que fa la tala estigui obligada a disposar d'una màquina trituradora que deixi el triturat al mateix bosc que produirà l'etoxat amb la matèria vegetal
de tornada al bosc, que a més de portar nutrients conserva la humitat del sòl i dificulta la propagació del foc. Molt bé, alguna cosa a dir? Sí. Sí, ja quan el Partit Socialista va presentar la moció al juny vam dir que estan molt ben d'acord amb el fons, ara s'havien d'acordar els temes legals. Abans he fet el petit incís, però ho dic seriosament perquè amb més temps faig referència a les comissions a les juntes de portadors mitja hora abans del ple, perquè trobo que és molt poc temps per preparar-ho i més tenint en compte que és més convocada aquest matí i sent una moció que porta sobre la taula des del mes de juny. Llavors, perquè havíem, per exemple, que amb una mica d'imaginació haguéssim pogut trobar una fórmula, però al cap i a la fi això era temps per donar-hi un parell de voltes, debatir-ho, però se'ns ha tirat el temps a sobre, hem hagut de córrer cap al ple i no hem acabat d'ajustar aquest punt. Òbviament, estem a favor, estem d'acord amb les pressions que ha fet el secretari a nivell legal, però per això et deia abans que aquestes juntes de portaveus, si poden ser més llargues, hem de debatre temes d'aquests i no tenim la pressió d'haver de córrer després cap al ple, s'agrairia perquè segurament es podria treballar molt millor i amb més temps i amb més calma i arribar a acords que segurament trobaran solucions molt millors. Molt bé, alguna cosa més? Jo no estava a la Junta, però en principi jo crec que tot això ho controla ja els tècnics forestals i l'administració pública, no? En teoria, no? Crec jo. No, tens raó. Però bueno... És una empresa privada, és una explotació, això té de tenir el permís. Sí, que directament la Diputació... La Generalitat, i està un tècnic allà vigilant. Però bueno, aquesta moció va ser arran d'una actuació que va haver-hi amb una franja a la Conreria i... La legislació diu que... Sí que és veritat que en teoria el roure i l'ocina no es poden tocar, però depèn quants peus per hectàrea sí que es poden tocar. Bueno, no sé com és la legislació, però va por ahí. Sí. I el tema del pi, tot això, tot fora. Bàsicament, el tema, és un tema que un comentari legal és, efectivament, primer es pot fer franja dels pins fora perquè més provoca, o sigui, ajuden a estendre els incendis, això està clar, però després et diuen que, tot i que és una espècie de protegir les alzines, etc., si estan a una distància X que marca la pròpia llei, n'has de tallar una de les dues de les que estan massa properes. Sí, un número X de... Per això és el sentit, no, ho explico perquè ho hem estat treballant fins ara. El tema legal era aquest i, per tant, la modificació que hem introduït a la moció original és dir quan imposi la llei. És a dir, per tant, què estem dient? Només tallareu aquelles alzines que no hi hagi més remei que tallar. No, ho dic perquè legalment és així, però està... Molt bé, algun comentari més? Ya le comentamos al señor Álvarez, estábamos completamente de acuerdo con la moción, se decidió no aprobar la guerrilla por temas legales, pese a que hoy no he podido asistir porque no me ha llegado la convocatoria, me ha dado toda la información y estoy completamente de acuerdo con el acuerdo que han llegado en estos 30 minutos que no han tenido tiempo de poder hacer. Molt bé, doncs dit això procedem a votació. Vots a favor de la moció, sisplau? Molt bé, moció aprovada i passem al següent punt, que són mocions d'urgència, que no en tenim, i ja passaríem a l'últim punt, que són pregs i preguntes. Hi ha unes preguntes pendents de contestar de l'anterior ple. No, pero eso no creo que está muy receta en los pregs. Sí, aquí hay unos pregs que quedaron contestados. Señor Álvarez, ¿cuál es el que no quedó contestado? Porque nosotros tenemos ahí como el acta como un preg, no como pregunta. Yo tengo del pleno del 12 de junio. ¿12 de junio? 12, creo que es. Bueno, igual le cogió mal la fecha, pero vamos. Sí, pero no. ¿Qué pregunta pendiente? La cuestión de el camino que hay y que contestó la regidora de que por el periodo en el que se hacía la pregunta ya no se podía porque se necesitaba máquina pesada y que bueno, pues ya se haría. El camino que va paralelo a la riera frente a Can Matanzas,
que también dije aquel día, no sé si aparece en acta, que se pusieran los nombres de los caminos porque se pierde uno. No sé si ya se puede hacer, si no, si... Vale, pues le contesta... En el acta, perdón, en el acta, yo no lo tenía como pregunta pendiente, porque en el acta pone que la regidora Margarita Santos responde y que te contestaron. En el mismo, sí. No, dijo únicamente eso. No sé, no discuto, yo digo. No. Bueno, es igual que te conteste. Yo no llegué del ple. Yo no llegué, no. Espera, que contestará directamente la regidora. Yo sí me acuerdo que te contesté diciéndote que no se podía hacer en ese momento porque por temas de fechas ya no podían entrar con máquinas y que eso tenía que quedar pospuesto a partir del 15 de octubre o algo así. Ya pasó por juntas, 2-3 juntas aproximadamente, o sea, se solicitó el presupuesto y se supongo lo harán próximas fechas, pero ya está contratado. Es que hasta que no puedan entrar con máquinas no... Hasta el 15 de octubre no se podía. Creo 15 que de octubre. 15 de octubre. Tampoco pudieron encender. 15 de octubre. Sí. Pues cuenta que antes de final de mes, o no sé, antes de final de mes. ¿Alguna pregunta? ¿Tiene alguna más pendiente de contestación? Porque es que nosotros tenemos como ruego, por eso... No, había, vale. Bueno... Lo demás era sí, ruego. No, porque pone, tenía una pregunta, però ara s'ha convertit en una mena d'agraïment, que ja no hi Sí, pregunta. esa era una de las preguntas, Sí. que lógicamente en una conversación con ella hay una parcela que no está limpia, la limpió y ya está. No, la limpió no, se cortó para que los peatones pudieran pasar. Pero en ese mismo pleno había algunas cuestiones y no, creo que no se han contestado. Una, en relación a la entrega de los textos del ALBA, no sé si la recuerdan. Sí. La otra era... Pero eso era como un ruego, Bueno, sí, pero... de adelantar. Claro. Por eso digo que no la tenemos como preguntas y por eso no la contestamos, no la contestamos en este pleno. Tendré que ir a la escuela otra vez, de formularlo. Es que está así planteado en el acta. Pero bueno, si hay alguna pregunta que quiera formular, evidentemente no puede hacer, solo pasaría. Bueno, Señor regidor, si nos escaparan las cosas a todos, lo que escucharíamos en los plenos. pues comencem ja així des de casa amb les preguntes. Senyor secretari. Va. El senyor Conesa diu que té obert l'anunci el 14 de març del 2017 on estan tots els que es van presentar aspirants en mèrits i exclosos a les convocatòries 2017 i el que es va publicar el 19 de desembre del 2017, que són les dues convocatòries a les quals ha fet referència Esquerra Republicana de Catalunya, i en cap d'aquestes convocatòries consten les inicials de la persona que feia referència. Vol preguntar quina convocatòria es va presentar i agrairia que en els propers portés la convocatòria i l'anunci. La pregunta pendent del senyor Conesa sobre quina convocatòria es va presentar el treballador. El que feia referència efectivament és la del 2017. Es va presentar però va ser exclòs. Per tant, nosaltres reconeixem que ens vam equivocar a la resposta. Però aquest error no deixa de ser al fons d'una prova que no interferim en les qüestions de personal i per tant et pot sonar que una persona seria examinat però com que no hi és, tampoc, com no hi som al tribunal, tampoc estem segurs. A l'anunci d'admesos i exclosos, el que fa referència a la seva pregunta i diu que no consta les inicials de la persona en qüestió, a la regió d'exclosos sí que apareix amb la causa d'exclusió que no aporta el carnet de conduir de moto. Al mateix anunci es pot comprovar qui era el tribunal. Com a presidenta, la cap de seguretat, a vocals un tècnic especialitzat, representant de l'Institut de Seguretat Pública de la Generalitat, representant de la Direcció General de l'Administració de Seguretat de la Generalitat i de secretari que actua com a secretari del tribunal. Com veu, tots eren funcionaris. Següent pregunta. El senyor Pérez pregunta des de quan no s'ha reunit la Junta de Seguretat Municipal i si s'ha reunit, si se'ls pot facilitar les actes de les reunions. La darrera Junta... Sí, no, le contesto, encara que el senyor Pérez no hi sigui, jo li contesto. Ja llegirà l'acte després amb la resposta. Però clar, la meva obligació és contestar les preguntes pendents. La darrera que es va convocar va ser el juny d'aquest any i com que no es va presentar cap de les entitats es va suspendre, per tant, no hi ha acte. I la següent pregunta era la senyora Susana.
del Partit Popular. Diu que al maig es va passar una màquina pels camins de la conreria, que també han tallat herba i ha deixat el camí més transitable, i que en passar la desbrossadora els treballadors van anar deixant a les séquies els troncs i fullatge. Això li semblava un problema abans de les pluges, però encara totes les séquies tapades dels camins són plens de fulles. Pregunta si té intenció d'adequar la zona i fer alguna cosa amb les séquies. Els tècnics diuen que no hi ha risc, però sí que el que nosaltres farem és netejar-ho en la programació que estem fent, vull dir que ho netejarem. Preguntas contestadas, señor Álvarez. Nosotros las tenemos todas contestadas, como me mira así como... Pues no. Preguntas Digo que no. ¿Alguna pregunta? Y si lo formulé como ruego. De verdad que lo tenemos como ruego. Perfecto. Además acaba de aprobar el acta usted. Pues mire, sí, porque no quería decirlo, pero lo tengo que decir, señor. Que la respuesta vendría luego. Bueno, no se preocupe. Bueno, pues si queda alguna que sí, no queda, le hemos contestado... yo recuerdo, si lo planteé como ruego, pues como ruego, que somos todos muy católicos, pues lo haremos, y es, yo argumenté el martirio que supone en el mes de julio, en el mes de agosto, aunque sea mes inhábil, la gente sigue haciendo cosas, utilizar los regidores en la sala esta. Yo estaba ahí. Y en el mes de julio, 45 grados, no hay cristiano que lo aguante. Y le dije, vamos a hacer algo, porque es inhumano recibir una visita, pero es inhumano sentarse ahí para mirar cosas en el ordenador. Digo, si estaba como ruego, pues como ruego. Sí, lo hemos interpretado como ruego para arreglar el aire acondicionado, que me parece que esto ya lo hemos hecho. Y claro, no le hemos contestado porque interpretamos, de verdad, se lo digo de verdad, como ruego. Y lo hemos dejado así. ¿Vale? ¿Alguna pregunta? Sí, nosaltres. Endavant. És ràpid. Estem rebent moltes consultes, dubtes sobre com actuar davant de la plaga de les vespes asiàtiques. La gent no sap què ha de fer. Hi ha molta gent que ens pregunta. Voldríem saber si s'està previst fer alguna actuació, fer alguna comunicació a la ciutadania, alguna formació, algun protocol, explicar a la gent de medi ambient si hi ha alguna història que se li hagi d'explicar al veïnat, perquè sí és cert que la gent no sap ben bé ni identificar ni després no saben massa bé com actuar. Sí, no? Alguna pregunta més? Ja. No? Algun prec? Que cuando se haga una junta de portavoces el mismo día. Vale. Se haga una junta de portavoces con tan poca antelación, se contiene que se manda los correos correctos o llamar por teléfono para que no vuelva a ocurrir, porque no es la primera vez que soy la única no convocada porque lo envían al correo no correcto. Y tenemos que buscar una solución. Yo la primera vez que se lo comento al señor secretario, se lo comento al señor Juan Francisco, que son los que van a la junta de portavoces, los hemos implementado, y siempre es que se manda desde alcaldía, lo mandan al correo corporativo y no lo mandan al correo personal. Y cuando uno está trabajando, está fuera de casa, no tiene todos los correos. Entonces, con tan poco tiempo, es normal que uno no asista, pero porque no te llaman por teléfono, te mandan al correo correcto. Perfecte. Algun ruego más? No? Doncs moltes gràcies a tothom. Perdó, no t'havia vist. Disculpa. No t'havia vist. No sé si com a prec o com a pregunta. Entraria més com a pregunta, això. Bueno, pregunta. Sí, vista el regidor Francisco Fernández ha reconegut que era un error que aquesta persona que es va contactar no va ser una de les persones que van passar l'altre d'alguna manera i que va ser contractada per decret. M'agradaria saber què farà l'equip del govern, què farà l'alcaldessa que va nomenar per decret aquesta persona al respecte a aquesta nomenació quan hi havia altres persones més capacitades, està clar, dèiem a la moció que presentava l'últim ple, per ocupar aquesta plaça. Només saber si es fa alguna cosa o s'assumeix com a persona vàlida encara que no sigui, no hagués estat passant les proves igual que la resta de companys que van votar-hi. Ja està.
Molt bé, ara sí, no? Ja estem tots. Moltes gràcies a tothom sempre que l'esteu.